Llavors, l'ha dit la consellera, els grups de risc, simplement ressaltar aquelles persones amb factors de risc joves, hem vist que aquí tenim que augmentar molt, evidentment totes les persones grans. Les dones embarassades, sobretot, és molt important perquè així protegim també els infants de menys de 6 mesos. Els infants de menys de 6 mesos no els podem vacunar directament i la protecció l'aconsegueixen a partir dels anticossos que les transmeten les seves mares. I després, simplement ressaltar tot el que són treballadors sanitaris i sociosanitaris, els cuidadors i les persones de serveis essencials i els docents. Ho hem dit, és molt important aquest any vacuna de la grip i Covid, perquè si vacunem contra la grip hem vist que reduirem hospitalitzacions i mortalitat en persones de risc per la grip i hem vist que els grups de risc són molt similars. Si evitem els casos, evitarem que vinguin al centre de salut i que tinguem que descartar en ells també la Covid. Ho ha dit la consellera, no hi ha més risc de tenir o de patir un Covid si la persona està vacunada de la grip. I, per últim, hi ha algunes evidències que mostren que si en dos virus coincideixen, la probabilitat de morir per Covid és doble i la probabilitat de morir per Covid o per grip és 6 vegades major que si no es té cap dels dos virus, malgrat hi hagi aquest efecte que poden ser que en dos virus competeixin. Els objectius, els ha dit la consellera, simplement, majors de 60 anys, apropar-nos al 75%. Persones amb problemes de salut crònics i condicions de risc més joves d'aquesta edat, apropar-nos al 60%. Professionals sanitaris, 75%. Dones embarassades, qualsevol trimestre, importantíssim, apropar-se al 60%. Com ha dit la consellera també, hem comprat 230.000 dosis més que l'any anterior, per tant tenim 1.450.000 i aquest 1.450.000 es reparteixen en 850.000 que són tetravalents, que són les quatre soques, 2A i 2B, per les persones joves, 600.000 de trivalents però d'immunogenicitat reforçada, especialment adreçades per les persones de 65 anys o més, que si no tenen una resposta més decaiguda cap a la vacuna. I, a més, dintre de les vacunes que ha comprat el Ministeri, hem tingut a Catalunya 47.552, que són sobretot per a persones institucionalitzades de més de 75 anys. I aquestes ja les estem posant en les residències, perquè són especials perquè tenen una alta càrrega i són especialment adients per a ells. Per tant, en aquest moment tenim ja distribuïdes 1.497.552 dosis i aquestes dosis se poden ampliar fins a 2 milions segons les anem necessitant i en relació a arribar a fer aquestes cobertures. Aquesta és la distribució territorial i simplement acaba dient que d'alguna manera el que fem sempre és comprar i distribuir les vacunes, iniciar la campanya que s'inicia avui, fer unes recomanacions per als professionals i una cosa especial d'aquest any, que també ho ha dit la consellera, relacionat amb el fet de que s'han habilitat centres de vacunació complementàries. Aquests centres de vacunació complementàries seria en aquests casos en què els centres de salut no puguin tenir un espai sincerament diferenciat per a la vacunació de la grip, pensant que volem separar-lo de qualsevol lloc on hi hagi persones sintomàtiques i que d'alguna manera estem vacunant sempre a persones de risc. Llavors, és molt important que quan s'han buscat en aquesta aliança en les entitats locals, en els ajuntaments, espais alternatius, que hi hagi aquest compliment estricte de normes de neteja, de desinfecció, de ventilació, que sempre establim en el marc de la Covid, les distàncies, el gel hidroalcohòlic, el circuit diferenciat d'entrada i sortida. Totes aquestes mesures que vostès se saben també. Des del Servei Català de la Salut, la vacunació antigripal forma base de les estratègies en les que nosaltres dissenyem per protegir aquest grup de població vulnerable que volem evitar que s'infecti pel SARS-CoV-2 i acabi desenvolupant la Covid-19
ja que sabem que els efectes en aquest grup poblacional doncs, són més greus i els voldríem evitar. Per tant, tot i que avui comença oficialment la vacuna, des dels centres d'atenció primària ja han començat a contactar amb persones d'aquest grup de risc i estan programant ja les visites i, com deia la doctora Cabeza, s'ha començat la vacunació a centres residencials i als professionals sanitaris. Aquest és el primer element a ressaltar. El segon, com també s'ha avançat, és que enguany, en pandèmia i buscant i gestionant la millor manera possible de fer front a les exigències que ens porta el Covid-19 i de tenir assegurats els circuits, s'han buscat espais alternatius complementaris als centres d'atenció primària. Des de la nostra xarxa de gerentes i gerents de la regió sanitària s'han posat en contacte i en col·laboració amb el món local i s'han localitzat aquells espais propers als CAPs que poden facilitar que puguem adreçar aquesta població, repetim, especialment vulnerable i que ens interessa molt allunyar d'un possible risc de contagi a centres específics de vacunació. Aquests centres tenen una distribució per tot el territori. En aquests moments estan tancats amb 635 presdinàmic. Estem acabant de concretar encara en algun territori algun centre més. Els CAPs que poden complir perfectament amb els dobles circuits doncs no hi haurà aquesta necessitat, però allò on s'ha pogut localitzar, així ens ho tenim concretat. Són centres cívics, són biblioteques, en algun cas són pavellons poliesportius. També hi ha algun cas en el que hem hagut de demanar en el Servei d'Emergències Mèdiques alguna de les seves instal·lacions temporals que tenen per facilitar aquests espais, sempre guiats amb aquest objectiu de màxima seguretat, no? de garantir, de protegir, de posar un escut en aquesta població que, insistim, hem de treballar per evitar que s'infectin per el virus de la Covid-19. Agrair la col·laboració de tots els municipis. Al llarg de la pandèmia hem tingut a la primera onada i en aquesta segona onada múltiples punts en els que necessitem la màxima col·laboració dels ens locals i d'altres departaments. Tenim espais comuns de coordinació i agrair doncs, sempre la bona disponibilitat que hi ha de facilitar, en aquest cas, la trobada i l'acondicionament d'aquests espais. Són espais que estan gestionats pels professionals dels equips de primària de referència que tenen proper, liderats per professional d'infermeria, amb auxiliars de clínica, i d'entrada l'obertura que està prevista és que sigui matí i tarda amb horari de 12 hores. No cal patir, la doctora Cabezas ha dit que havíem comprat un nombre important de vacunes, hi ha vacuna per tothom, no cal córrer el primer dia, ni el segon ni el tercer, tenim setmanes per poder-nos fer la vacuna. Els equips d'atenció primària tenen perfectament identificats les persones que són candidates a ser vacunades, seran contactats. Això, cada regió sanitària, cada proveïdor, cada equip de primària està ja desenvolupant tota la campanya informativa per posar-se en contacte amb la població per donar-los dia i hora i lloc on hauran d'estar vacunats. També en paral·lel i durant els propers dies posem en funcionament una pàgina web que també permetrà aquesta programació més proactiva, en aquest cas des de la banda de la ciutadania, i les vies habituals que hi ha doncs, de contactar amb el sistema sanitari.